em dic Anna, soc mataronina de tota la vida. En algun moment de la meva vida vaig decidir que volia fer física i vaig estudiar física a la Universitat de Barcelona. I després de 4 anys de física estava indecisa entre estudiar forats negres o estudiar la Terra. I en algun moment em vaig donar compte que no em veia passant-me tota la vida sent una cosa que no pogués visitar, que no pogués veure. I em vaig decidir estudiar geofísica. Vaig fer el màster a Barcelona i ara estic fent el doctorat. I per fer el doctorat vaig triar una universitat de Canadà, a Vancouver, la Universitat de la Colúmbia Britànica, que està entre les 10 millors del món per lo que estic fent. Llavors, el que estic estudiant en particular és, diguem, l'aigua de Mart. Però no l'aigua que hi pugui haver avui en dia, sinó l'aigua que potencialment va haver-hi bilions d'anys i que va omplir rius, i que va omplir llacs i que potser va omplir també, potser va omplir oceans, no ho sabem encara. I això és una mica la meva feina. No descobreixes coses cada dia. La feina diària, mira, la feina diària, descripció literal seria arribo a la universitat a les 10 del matí, m'assento davant de l'ordinador i potser em passo 8 hores davant de l'ordinador. Ara, el que fa un científic és totalment variat. Des de qualsevol cosa, des de recercar articles científics, llegir el que hi ha fet altra gent, llegir el que ja està contestat i intentar trobar altres preguntes en totes aquestes coses que ja estan fetes, a veure què hi ha per fer a continuació. Això seria el bàsic, el primer que s'ha de fer un científic. Després d'això, bàsicament, intentar començar a pensar a veure com vols contestar aquesta pregunta. Què faràs amb ella, saps? Quina hipòtesi es pot generar? De quina manera creus tu que es contestarà aquesta pregunta? Per què creus tu que passen les coses? Què em captiva de la ciència? Això també li pots preguntar a un nen petit, saps? Quan comencen a preguntar per què? I per què el cel és de color blau? I per què passa això? I per què passa l'altre? Doncs jo he continuat aquesta tradició, ja no ho vaig deixar enrere quan era petita, i m'he anat continuant preguntant per què i per què i per què. I això bàsicament et porta a la ciència, naturalment. Llavors, què em captiva més de la ciència? La possibilitat de contestar tots aquests per quès tu mateix i la possibilitat de contestar per quès que no només tinc jo com a persona, sinó que té el món i la comunitat sobre altres temes, com per exemple, hi ha hagut mai vida en altres planetes, que són preguntes molt més profundes que no pas per què és el cel blau, saps? La cosa ha crescut, s'ha evolucionat, i això és el que em captiva.